Soc Josep Vicent Boira, maiques, membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, professor de la Universitat de València i avui, per avui, coordinador del Corredor Mediterrani. El debat sobre l'aeroport de Barcelona és un debat interessant. Jo, com a valencià, en principi, i per tant amb menor coneixements respecte del fet concret, voldria primer fer una reflexió genèrica sobre el debat en si mateix, que em sembla un debat rellevant, em sembla un debat interessant i em sembla un debat que també pot donar-se en altres ciutats. Per exemple, nosaltres a València tenim també un problema semblant amb el port de la ciutat. Estos debats, per tant, no són estranys. Són debats que les societats madures han d'abordar des d'una perspectiva racional. El futur de les infraestructures i el futur dels territoris està en mans dels ciutadans i les ciutadanes. I, per tant, igual que avui es debat aquest gran tema a Barcelona, també a altres ciutats, especialment d'aquells territoris més sensibles o que tenen uns entorns més urbanitzats, més densament poblats, o amb alguna característica territorial, han d'habituar-se també a aquest tipus de debat. I la segona reflexió que jo voldria fer al respecte és una reflexió més de caire global sobre la nova mobilitat. Crec, sincerament, que en aquests moments ens enfrontem a un canvi en el patró de mobilitat de persones i de mercaderies. I això és un canvi que ens ha de fer reflexionar sobre com serà la mobilitat d'aquest segle XXI. En aquest sentit, estime, per la meva posició actual també, que el ferrocarril ha de jugar un paper rellevant. Europa ha de tornar a ser ferroviària. I en molts aspectes, algunes coses que avui estan fent la carretera, per exemple, la podrà fer el ferrocarril, i sense dubte, algunes coses que avui està fent l'aviació també la podrà fer el ferrocarril. Per tant, des d'aquest punt de vista, el que jo faria i recomanaria és ampliar també la visió més enllà d'un debat més a curt termini sobre sí o no, sobre quants metres o quants avions, a un debat general sobre la mobilitat que ens espera i quin paper poden jugar els determinats mitjans de transport per aconseguir una mobilitat més sostenible tant des del punt de vista de les persones com del punt de vista de les mercaderies.